Mataró 74, Club Bàsquet Valls 68, segona derrota consecutiva del conjunt vallenc, que es despenja de la zona tranquil·la de la taula classificatòria i que és desè de 14 equips amb un balanç de 6 victòries i 9 derrotes. Això sí, encara amb 3 victòries de marge respecte al Castellbisbal, que jugaria el play-off per la permanència, i també del Calvià, que va guanyar, però que també continua amb aquest balanç de 3-12 en zona de descens. Dominava el Valls al descans 13-17 i 17-18, 5 punts de marge. Un tercer període clarament favorable als locals, de 25-16, va capgirar la truita i res canviaria el quart i darrer període, amb un parcial de 19-7, que deixaria la victòria favorable al conjunt del Maresme, com dèiem, segona setmana seguida del Vall sense guanyar, que havia començat, això sí, el 2019, guanyant a casa el Joan Avallar en el derbi davant el Salou. L'home més destacat dels visitants va ser Ryan Edwards, autor de 18 punts i 6 rebots, amb 24 de valoració. Tot seguit, amb 12 de valoració, tindríem Fernando Boada amb 5 punts i 9 rebots. En qualsevol cas, en la faceta ofensiva, el Mataró va repartir millor els seus intents i les seves armes. Van destacar Touré amb 15 punts, David Romero amb 18 i el 16 també de Jordi Juanola. Un Club Bàsquet Valls que aquest cap de setmana descansarà, no hi ha Lliga EVA, i que tornarà a la competició el dia 10 de febrer, 1:15 del migdia, davant el Calvià, justament un dels dos equips que ocupa places de descens a Copa Catalunya. És un tema també de falta de ser nostre amb els tirs lliures, que hem estat molt desencertats, i ells en aquest aspecte han estat més desencertats. I després també el tema de la duresa, jo crec que els àrbits no respecten res. Nosaltres, l'Edwards, els equips poden fer les faltes que vulguin i els àrbits ho piten. I és la primera vegada que ho dic, això des de fa 5 anys que estic a portar l'equip. Però bueno, i després els altres equips al mínim contacte piten falta. Però bueno, tot així jo crec que Mataró ha sigut el guanyador.